llegir el poema que he fet dedicat al poble barrufet. Des de la plana a la mar llunyana se sent un cant cantat en barrufet. Visca! Visca! Bravo! Això em barrufa talment com una melodia. Barrufet músic! Barrufet músic! Barrufet músic! Barrufet músic, la teva sinfonia és més plaent que jo. Ai, músic, em barrufes gairebé tant com un barrufat de maduixa. Apa, som-hi! Barrufets, aquest poema és tan meravellós que m'ha inspirat a mi i tot. Oh, no! Ara escriuré una barrufonia, la millor barrufonia de tots els temps. I l'hauré barrufinalitzada demà perquè la nostra orquestra la pugui interpretar. Hauré de fer pràctiques amb el clarinet a fi de ser digne de barrufar l'obra mestra del barrufet músic. Músic, un dia és poc per compondre tota una barrufonia. No confiïs massa en les teves barrufacultats. Oh, no cal que us barrufeu per mi, gran barrufet. Estic segur de ser un compositor tan barrufantàstic com músic. Això és el que em fa por. Benvinguts, nois i noies, al Club Nocturn de la Por, l'indret on s'apleguen els fantasmes de totes les contrades de la Terra. I ara donem la benvinguda a l'espectacle d'avui, el duc de la dansa espectral, les germanes Calavera. Ja hem vist prou actuacions fantasmals i esquelètiques per tota la vida, si en tinguéssim. Això, d'ara endavant volem un espectacle més viu. Si no, me'n torno a casa, a viure a casa meva. Un moment, us duré aquí l'arca belluga, us ho prometo. Faràs molt bé. Si no, aviat haurem tocat el gos. Necessito un músic vivent per distreure els meus clients, però on podria trobar algú tan fastigós que endevinés els seus gustos extravagants? Voleu callar un moment? Intento barrufar una gran barrufonia. I fins ara només he escrit 3 notes i n'hauria d'escriure 300.000. O si almenys em pogués concentrar. Si vull barrufar la barrufonia per demà, he de barrufar tots aquests que em venen a distreure. Donaria qualsevol cosa per barrufar una gran barrufonia. Qualsevol cosa? Em permet que em presenti? Jo sóc el fantasma escriptor i viatjo a través de la comarca buscant un geni horripilant, vull dir, un geni il·lustre com ara tu mateix. Jo sóc el barrufet músic, un modest barrufador de trompeta que intenta compondre una gran barrufonia. Oh, potser et podria ajudar. Entra, si et plau, al meu estudi. Benvingut, amic meu. Oh, perdona, ja no recordava els inconvenients de tenir cos. Uau! Quin lloc més bonic teniu, senyor fantasma escriptor! Gràcies, me'l vaig deixar a mi mateix en el meu testament. Ara, veiem aquesta música. Vull dir, no està malament, però potser d'aquesta manera sonaria millor. Oh! És formidable! I és tota teva. Fins i tot pots posar el teu nom si firmes el meu contracte. Oh, sí, esclar. Els barrufats els agradarà molt, senyor fantasma escriptor. Com us podria barrufar les gràcies? Oh, ja trobaràs la manera, ja la trobaràs. Barrufets, ja he barrufat la meva barrufonia i la puc barrufar ara mateix. Com l'has pogut barrufar tan de pressa? Jo, doncs, em va barrufar així de sobte, com un llampec.
al mig del bosc. La inspiració... Gràcies, moltes gràcies! És el moment més barrufalís de tota la meva vida! Barrufet músic! On s'ha barrufat? El músic se n'ha anat, amics meus, per complir un contracte que va firmar amb mi. Jo vaig escriure la barrofonia del Barrufet Músic i a canvi ell va accedir a passar la resta de la seva vida tocant en el meu club nocturn de fantasmes. El músic no hauria accedit mai a una cosa així. Molt em temo, amic meu, que es va descuidar de llegir detingudament el contracte abans de firmar-lo. I ara mireu-lo bé perquè serà l'últim cop que el veureu o que el sentireu. Auxili, gran barrufet! Ajudeu-me! Ajudeu-me! Va dir que la barrofonia li havia vingut al mig del bosc. Devia ser allí que va trobar aquest barruf fantasma. Hem de barrufar el bosc pam a pam fins que el trobem. No comprenc per què hem de barrufar tots els nostres instruments musicals, gran barrufet. Jo ja sé per què ho faig. Músic! Músic! Només hi ha un músic que pugui tocar d'aquesta manera. El barrufet músic! Espereu-me aquí, barrufets. Me'n vaig a investigar. Oh, aneu amb compte, gran barrufet! Què hi veniu a fer aquí, eh? He vingut a buscar el músic. El cas és que va firmar un contracte, sabeu, i no el deixaré pas anar. Aleshores demanaré un judici per la vida del músic. Molt bé, tros de rata blava, però recordeu que sou vos que ho demaneu. Aquí hi haurà un ball de barrufets. Gran barrufet! Gran barrufet! Per favor, traieu-me d'aquí! Tothom dret! Atenció, atenció. Ens hem reunit aquí per sotmetre a judici la vida del Barrufet Músic. El nostre jurat es compon de 12 esperits. Tots ells en vida havien estat uns grans músics. El fiscal presentarà ara les seves proves. Jo, el gran fantasma escriptor, vaig compondre una sinfonia original per aquest Barrufet perquè els seus companys creguessin que era un gran compositor. És veritat això, Barrufet Músic? Sí, senyor jutge, jo volia ser la cosa millor després d'un barrufat de maduixa. A canvi del meu treball va acceptar de passar tota la vida tocant l'instrument en el meu club nocturn i ara vol trencar el nostre contracte. Culpable! Culpable! Que se l'enduguin. Un moment. Ha de tenir l'oportunitat de defensar la seva causa. Senyor jutge, senyores i senyors del jurat, voldria que vingués la meva orquestra de barrufets perquè toqués la sinfonia en qüestió. Protesto, senyor jutge, això faria perdre molt de temps. Protesta no admesa. Justament serà molt agradable d'escoltar alguna cosa que no sigui el serridà habitual d'arrossegar cadenes fantasmals. Veniu amb mi, barrufets. Tenim una oportunitat de barrufar la vida del músic. Tot depèn de vosaltres. Oh la la, no us barrufeu nerviosos. L'orquestra dels barrufets, que entri a la sala. No tingueu por, barrufets. Jo sé el que em barrufo. Tot barrufarà bé. Sí, gran barrufet! Senyores i senyors fantasmes, barrufeu les orelles per escoltar aquesta barrufonia original que el fantasma escriptor afirma haver escrit pel músic. Ei, si això és un fragment d'una cançó meva. I jo em vaig trencar el cap per compondre aquesta melodia. Això és un tros de la meva sinfonia. I això un tros de la meva.
El fantasma escriptor ens va robar aquesta sinfonia a tots. Qui jo? Tu, fantasma escriptor, ets culpable de perjuri. Protesto. Silenci! I tu, barrufet músic, ets lliure del tot. Oh, gran barrufet! Ja pensava que no us tornaria a barrufar. Quan estimis algú, no perdis mai l'esperança. No la barrufis mai. Jo volia ser la cosa més bona després del barrufat de maduixa. Ara em sento el barrufet més desbarrufat que mai hagi existit. Gran barrufet, hem de barrufar alguna cosa per al barrufet músic. Em temo que mai més no barrufarà la música. I això era la cosa que més li agradava de totes. No cal que patiu, barrufets. Tinc una idea que barrufarà bon resultat. Au, surt, músic! Surt i toca la teva pròpia música! Voleu escoltar la meva música? És clar que sí, músic. La teva pròpia música és millor que 1000 simfonies d'una altra. Perquè l'has barrufada tu mateix. Bé, si és així,